I fins ara ja feia un espectacle una mica així còmic, irònic i això, però saps què passa? Que m'he fartat ja, perquè això de l'humor és un subgènere i no t'agafen en sèrio. Llavors em posaré profund. La barreja de l'humor i les seves pròpies cançons són la combinació perfecta per Quim Vila. Amb la lletra de les seves músiques ens diu que tot és una merda i ens exposa el punt de vista més pessimista de la vida. Doncs tot acaba fatal. Vull dir, amb les estadístiques a la mà, o sigui, d'aquí 100 anys, tots freds, mojama, colleterra, tots morts. O sigui, mengem xistorra, mengem soja, seitan, tofu i les putes pedres de colores. Tots morts. Si tots els cantautors solen fer cançons d'amor, Quim Vila ha optat per innovar amb una divertida cançó d'odi titulada Ets com Bush. Els espectadors també van poder sentir una cançó dedicada a la maleïda llei de Murphy. Perquè quan rento el cotxe al cap de poc plou fang. Si corro a buscar el metro, sempre és el del davant. Perquè internet no corre quan tinc pressa i quan tinc festa plou tant. Quim Vila parla molt ràpid, però encara en pensa més. I amb aquesta habilitat de parla i humor crea el seu monòleg sobre els clàssics ridículs del Nadal, de l'amor comprat, de la filosofia o de les frases típiques dels epitafis. L'epitafi hipocondríac fa veieu, tenia raó. Entre espelmes un frisós, interroguen ja per molt. I el que ha pintat folis gendre, invocant nostre senyor. Joies et torno la sogra, tot té bo creador. I per seguir parlant de clàssics, les escenes de casament no podien faltar. Una parella assistent que properament es casarà va participar a la representació d'un sketch acompanyant la lletra de la cançó de Quim Vila. I és que el públic va ser molt participatiu durant tot l'espectacle. Quim Vila va recórrer en més d'una ocasió als seus espectadors per fer algun acompanyament musical. Un, dos, tres i... Pa-pa-ra, fort! Pa-pa-ra, pa-pa-ra, fort! Quim Vila, però, no ve sol a l'escenari per interpretar les seves cançons. Compta amb l'ajuda de l'Oriol, el pianista, que també va mostrar la seva gran habilitat en l'instrument i la seva versatilitat. No se li va resistir ni l'estil Jerry Lee Lewis. Ara, Jerry Lewis. Doncs va saber aportar a la nit el seu toc d'humor desgarrador, ens va fer riure de les coses més rutinàries dels clàssics de l'home i tots van gaudir de les seves cançons. Que bé vas canviar l'euro, rubla i bilis pel litoral i anàvem de guais i com un cadell.